metges treballem en unes condicions que no són adequades ni per nosaltres ni pels pacients. Fem guàrdies de 24 hores, la majoria de cops no podem descansar ni una estoneta, no podem tocar el llit i això afecta a com treballem nosaltres. Aprofito que tinc el micro davant perquè crec que aquesta vaga ens hi hem de sumar tots, no només els metges, sinó tot el col·lectiu sanitari i també els pacients, perquè al final són els que principalment es veuen afectats. Els pacients hem d'estar compromesos amb la situació dels metges, o sigui, no pot ser que treballin amb aquesta situació de precarietat total i sobretot l'esclavisme que suposa les guàrdies de 24 hores. O sigui, això és una cosa que no passa a cap país d'Europa i que s'ha d'erradicar ja. O sigui, no podem tenir éssers humans treballant 24 hores sense cap tipus de descans. Com que ens dediquem més a atendre els pacients que a protestar, doncs hem arribat fins aquí on hem arribat i ja hi ha un punt que ja es veu que la gent ja no vol fer de metge en aquestes condicions. Això és un problema greu per la societat en general i s'hi ha de fer front. Perquè això ja no és una vaga, és un conflicte que té tot el govern de la Generalitat, que té els dos dels grans pilars bàsics del benestar, educació i sanitat, al carrer. I en el cas de la sanitat, en el cas dels metges i metgesses d'aquest país, és un conflicte que no es tancarà fins que no hi hagi una negociació directa i real amb l'administració per millorar un dels pilars bàsics de l'estat del benestar, que és la sanitat, per donar qualitat assistencial, per donar allò que els nostres pacients mereixen.